Bueno, benvinguts a l'última edició del curs. Estem aquí uns quants profes i compartirem una miqueta de les nanos, les nenes. Fem una mostra del que han après aquests dies i esperem que us agradi. No, pues no sé. I ja està, comencem. Començarem amb la Nora Banks al piano. Claro, podía porque es súper a la guitarra. Els plats del sud, l'olor del cafè dels matins quan anem amb tu. Els plats del sopar que... Àlex, la salleta. Ya. Vale, ya. L'olor del cafè dels matins quan anem amb tu. Els plats del sopar que ningú no l'ha de renovar. I penso en tu, aquelles que sempre ho ha cap, i vaig mirar les sorpreses de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins de mi. Els veïns de la seca se'm queixen dels meus crits de nit. I quan tenia tens pressa però encara tens temps d'enganyar-te a prop durant uns més ben a l'hora, escoltant
Bé, doncs seguirem amb la Naira Ortega a la guitarra. Saps fer la guitarra? Sí? Ja. Hola, em dic Naira i tocaré un adagio.
Hola, em dic Naira i tocaré Bohemian Rhapsody. Molt bé, Naira. Cristina Betera, al piano. Tocaré Misty.
Em dic Carlota i tocaré Perfect de Ed Sheeran.